tan cucho. Vamos, te. Vale. ¡Ya! ¡No! No me digas que tengo una con... ¡No! ¿Dónde es que tenga tú una concha? No sé cómo es eso. ¿Qué? ¿Con vaso? Sí. ¿Cómo es el has de hacer los dos a la vegada. Sí.
Sí. Si os poses aquí, os das vos, aquests dos, vas. I ara hem de fer girar el sol per poder anar dins de l'altre. Jo ho tinc. Però... Molt bé. Ara tinc l'altre així, com que així. No així. Vinga. Com ho puc fer, papa? Ah! Passa el temps. Ah, ala, amb l'abella. Tinc una abella aquí, Sí, tens una abella? Mira. Vale. Ara tinc que fer així. Així. No, tira endavant el temps i col·loca't a sota d'una flor. Fica a l'altre cantó. I espera't que l'abella et deixi sobre una flor o sobre alguna cosa on puguis baixar. No, tira'm una mica més endavant. A veure... No. Vale, i ara, des d'aquí, mira, fixa't. Vale. Així i... Sí. És que ja em sé el truc. Ja. Ah! Ja! Ah! A veure... Ja! Ah! No, Eric, no. Com? Seriu? No, és que a més estàs girat. O sigui, has de fer així, mira. Com ho has fet per girar-te? Mira així, papa. Mira. Un. Sí. Mira, tu una idea. Fes així, mira. Quan estàs, tines endarrere i pum! Cau de cul. Up, ja està. Vinga, va. I ara... Ara tinc que fer de... Ja! Així. Així. Ja! I ara. Així. I ja! No! Hola, tinc que començar des del principi. No. Tinc que començar des del principi. Ara que... A veure, has de moure això perquè la flor se't col·loqui bé. Llavors, vas cap aquí i fas un salt. Se necessito un castell. Ai, quasi! Vinga, va, prova-ho tu. No, però belluga la flor. No! Belluga la flor, que des d'aquí no pots saltar cap a l'altre cantó. Has de posar la flor. I has de fer un salt molt ben fet, eh? Jo crec que has d'apretar les dues tecles a la vegada, Eric. Quines? La damunt i la d'allà, perquè vagi en diagonal. Vale. Ja! Vale? Ja! No! A veure, deixa-ho provar. Sí. T'has de col·locar. A veure, primer col·loquem la flor ben posada. Així. El girassol, no la flor. Bueno, és una flor, no? Una flor, però és girassol. Ei! Has vist? Quin salt he fet? Ara girem la flor. No. A veure que ja anem bé així. Ah, timoni. Allà no havíem d'anar, papa. Sí, jo crec que sí, eh? No. No? I cap on hem d'anar? A veure. Mira. Si tu ho saps. Toma. Ara què? Ups. Això? No! Va, que em toca. A veure si m'ho passo. Ara tu ho passo tu sol. A veure si m'ho passo jo sol. Vinga. I després em toca a mi, eh? Ara tens d'anar allà. Sí, però perquè això funcioni... Veus? Mira. I ara què? Ara ho tires cap allà i ara cap a aquella flor. Cap a aquella? Sí. Mira. Cap a aquesta. Ara cap a aquesta. Ja. Una miqueta més cap aquí. I ara hop. Ara una miqueta més cap allà. Tu veus que és aquella o l'altra? Aquella, no? Aquella.
Una mica més cap aquí. Ara aquesta, flip. Ara l'abella. I ara, a veure, l'abella. Quan la col·loquem aquí, sí. Alt, flip. No, cap a la dreta. No. I ara, cap a on? Cap allà. Cap allà, tu creus? No, que és massa alt. Com d'allà, tu creus que podré saltar d'aquí allà? No. No pots anar a l'ombra, crec que és més fàcil cap aquí. Ui! Què? Que ara tampoc que no caic. Ara cap aquí. I ara? Que va aquella flor? A veure, i ara cap a on? Cap a... Cap allà. Cap allà? Tu creus que arribarem? A veure, espera. A veure, oh, ja! Molt bé! Ja ho tinc. A veure, no com jo, com jo. Sabia. Odio. Aquí has de fer un salt, eh? Molt ben fet, eh? Un altre salt, aquí has de fer un altre salt. Vale, pues... Ja! Oh, no! És que... Però jo crec que primer potser has d'anar cap a dalt, eh? Abans d'anar cap a baix. Sí, és que el que diu. Va, deixa'm provar. A veure, aquí es pot passar per aquí o no? Sí. Mira, veus aquí les flors aquestes? Ara ja està. I ara què? Aquesta... No, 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 para, para, para! Movem la flor. Sí, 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 això ja no va fer. És que si no van molts. Ho estàs fent? Lup! Però... Molt bé, hem arribat a dalt de tot. I ara què tinc a fer aquí? No ho sé. Un supersaltote? Ara, ara, ara. Necessito una abella. Creus que vindrà una abella? Mira, una abella! L'has vista? Mira, aquí. No, no. Has d'anar a la punta. Però vigila, no caiguis, eh? Vale. Vale, ara bellugo a l'abella, fins que es posi sobre teu. Ah, doncs no. Sí, sí, mira, veus? Passa que, com que està croc, no es veu gaire bé. Ara. Tu creus? No, jo crec que l'has d'acostar una mica més, eh? A veure, deixa'm provar una cosa. Oh, no! Ho sento! Però mira, ja estem aquí dalt. Ara, tornem a provar. Oh, mira, més apurat impossible, no? Mira, sembla que es posi, però no arriba. Mira, pots posar la flor. Ah, clar, posem la flor. Posem la flor. No, deixa-m'ho aquí. Jo ja ho sé. Opa. I ara a veure si pots pujar l'abella, va. Ara sí. Yeah. Vale. Per allà. Vinga. Porta una velleta. Vella. Juhu. Ja està. Molt bé. Vinga, endavant. Endavant. Tan, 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 tan. Tadam, tam. ¿Dónde está la araña? Oh. Ups. ¿Qué? Has caigut per un forat. Aquí has de fer alguna cosa amb les teles d'aranya i amb les... Mira, allà, amb les flors aquestes també crec que has de fer alguna cosa. Vale. Crec que has de pujar les flors i potser s'ha de fer servir les teles d'aranya per saltar. Mira.
No. Sí, sí, ja vas bé. Tira'm un, tira'm una altra flor. Ja! No! Ah! No. Ara sí. Ara sé que ho tinc a fer, eh? Vaig sí? Això. I ja! No! Sí que tinc a fer un saltote. Potser has d'agafar una abella. És que no tinc gafa. No hi ha gafa? No. Sí? Sí? Així, així. Sí. Segur? Sí. Ja. Faig jo? Sí. Ara sí, tu ho pots fer. Ara sí, vinga, som-hi. I ara... T'has passat? No. Ara la teva aranya. Miraves la telaranya? Jo sí. Preparats, llestos. Ja! Oh, oh. Que no t'has mort. On he anat? Sí. A sota, ja ets a tornar a començar. Jo no ho sé fer, ai. Lo de la telaranya deixa-m'ho fer jo. Va, vinga, va. Bueno, això també hauràs d'aprendre a fer-ho tu, eh? Perquè si no... I ara has d'esperar que surti la telaranya i ara saltar. A veure si pots saltar, va. I ja. Poing. Ara aquí has de saltar. Molt bé! Veus? Mira, aquí sembla que hi ha una altra telaranya. La veus? Ah, sí. Et belluga una miqueta el temps fins que aparegui. Ara. Vinga, un salt, un gros. A veure. Un salt ben gros. Així, i ara... Yoing! Yoing! No. No, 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 no. No. Ah, potser has d'anar a l'altra banda, no sé. Yoing! No, no, no. Prova d'anar a l'altra banda. No! Això és impossible! Jo crec que has d'anar a l'altra banda. Aquí això no ho podràs pujar. Sí que ho podré pujar, si no. Si no n'hi ha res. Si no, no n'hi ha res. A veure, m'ho deixes provar? Això no pots pujar allà dalt. A veure, ah, doncs pots pujar. Ah, doncs sí, mira. Pai! Doncs vinga, tira endavant. Pai! No, no, no. A veure, deixa-m'ho provar. Ho vols provar tu? Home, si pretes tant el teclat, al final no el faràs malbé. A veure, tornem-hi. Anem a provar si això funciona. Primer fem aquí un salt, un altre salt, un altre salt, i ara endavant. Toma! Què et sembla? Ara has d'anar per les flors, eh? Veus que allà hi ha com un túnel? Has d'arribar fins al tronc aquell. Aquest tronc? Ah, aquell! Espera. No! Ui! Ja? No has de girar les flors? I ja! Ja està. Mira, aquí tens una abella. Vale.
T'has d'acostar més al borde. Que hi ha flor? Que hi ha flor? No sé. Aquí hi ha una tela d'aranya, eh? Aquí. Vale. Ara. Tiro un d'allà. Vale. Una mica lluny. No sé si això... No. No té molt bona pinta, eh? Això no té bona. A veure, espera. Que no. Ai, que t'has tirat. És que... No. Ara sí, eh? Deixa'm provar, a veure. No, ja ho tinc. Ja ho tens? Ja! No, mira, has d'agafar la vella. Sí. Has d'agafar la vella. T'has d'acostar al borde i agafar la vella. No, aquí no. Sí. No. Has d'anar més cap a l'altre cantó. A on? Mira. Has d'anar cap aquí. Veus que ara s'il·lumina la vella? Espera, una miqueta més. Són dimonis, és això. Espera, tirem una mica enrere. Mira, ara, veus? Mira, s'està il·luminant. Ah, potser has d'arribar fins a la flor i des de la flor agafar la vella. Potser és aquesta flor d'aquí la que has d'agafar. És el que tinc, oi? Sí, enfila't sobre aquesta flor que està girant. La gran. Has de fer que giri més, eh? Ara puja la flor. Ui, era esperat, eh? Has de pujar sobre la roca i de la roca pujar la flor. Vale. No, puja la roca. Però que sigui intentant. Però t'has de col·locar aquí. Ah, vale. Aquesta. Sí. Aquesta roca? No, aquesta no. Aquí. Has de pujar per aquí. Vinga, va, salta. Puja la roca. No! Aquí. Ja. Vaig girar això. Ja fas un salt i a veure si puges. Ja. Molt bé. I ara a veure si la vella passa per sobre i la pots agafar. Mira. Una mica més. Molt bé. Ja ho tens. Vinga, endavant. Endavant. Tira endavant. No tira més endavant? Vale, doncs has d'esperar, has de posar-te de manera que la tela d'aranya estigui feta. I un pèl més enrere. Un pèl més endavant. Vale, i ara fes gronxa't i salta. No pots fer tu això de gronxa't. Ja està. Ja està. Que fàcil. No sé si és tan fàcil. Ara com veig... Aquí sembla que hi ha una altra tela d'aranya. Corre, mou el temps. Ara? No sé. O potser cap a l'altre cantó. Mira, aquí també hi ha una tela d'aranya. Ara? Aquí, a veure, no sé si has de saltar o què has de fer aquí, no tinc ni idea, Eric. Ves cap a la dreta, a veure si... Vale. Ah, potser està pujant fins a dalt. Ah, ja n'hi ha una altra. Veus que n'hi ha una altra? Em sembla que és complicat, eh? Vale. Ja! Oh, no! Puc provar? La roca. Aquí. Vale, prova. Xoques. Molt bé. I ara ens posem aquí i fem poing.
Poing, poing. Però no puja gaire. Sí, sí que puja. Sí, tu creus? Sí, i ara... Pop. No, veus? No, no puja prou, eh? Però ara a tope. Ara ja, espera un moment, espera. Ja t'ho faig jo. No, no, espera, espera, espera. Ei, què passa? A veure, primer ajustem això. A veure... No, és el màxim. Va, ens posem aquí, vale, al borde. O potser és que ens hem de posar al mig per saltar més. Mhm. A veure... Veus? Sí, mira, us ara saltem més. Més! Toma. Molt bé! Vinga, ara ens posem al mig i fem... Bain... Pum! Allà, ja està, ja està. Que no una telaranya aquí! Aquí també hi ha una telaranya. No ho sé. Sí, has de fer passar el temps perquè desaparegui. I et deixi passar. Molt bé, vinga, endavant. Endavant. No caiguis pel forat. Molt bé, vinga, endavant. Què és això? Que xulo, estàs dins un tronc, eh? Què? Aquí jo crec que aquí t'apareixerà una altra telaranya. I hauràs de saltar per algun lloc. Ah, exacte, veus? Veus? Vinga, va. I ara t'has de posar al mig i saltar. Mig i... Uau! Two... Three... And... Go! No, no, aquí... Ah, mira, té una altra. Sí, però les dues caus. Ah, clar. Com ho puc fer? A veure, deixa'm mirar això. A veure, si tirem endavant... De fet, no triga gaire en canviar d'una a l'altra, oi? Mm. Doncs potser el que podem fer és, mentre saltem, intentar... Ja! Yeah! Mira, has vist? I aquí no sé si tenim la mateixa història. Sí! A veure... Oh, no! M'he equivocat. Això és com el joc dels trampolins, eh? Mira! Ja està, ja està! Ja està, ara... A veure, vinga, va! A veure si s'acaba ja aquesta fase, que hem de marxar, Eric. Vigila, no caiguis! Què? Jo crec que hi ha una telaranya aquí. Oh, no! Ho sento, noi, no m'ho he fet bé, això. On estem? Aquí. Ah, vale. A veure, jo crec que aquí hi ha una telaranya, vale? Llavors, si fem així... Mira, sí. Toing! Ui! No. Toing! Toing! Flip! Molt bé, vinga, ja està. Això ja quasi està. Vinga, a veure si s'acaba. Oh, oh. Què, anem a la telaranya? Sí, has de fer servir la telaranya un altre cop, has de fer salts. Molts salts. Aquí anem a l'altre. Aquí anem a... Aquesta... Ho faig. Uala! És el de superar-li. A veure... Aquí no... Tens, no, el que has de fer? Va, ja ho faig jo. Va, deixa'm seure, que és que se'ns està acabant el temps i hem de marxar. A veure si ens ho acabem, això. Vale? Primer ens col·loquem aquí, al mig. I aleshores... Crec que hem de tirar endavant, vale, vinga. Molt bé, i ara? Ullo! Quin salt! I ara, mira, aquí també en tenim un altre, veus? La veus? Ullo, és gegant aquesta! Ullo! Que fàcil! I arribem al final!
És que ja hem arribat. I ara què? Què hem de fer ara? Has d'entrar. Ah, mira! Això. Ja m'ha agafat l'Estel! I ara, a moure! A moure! Ja, mira, on se'n va, amb l'Estel? Que guai! Bueno, un dia d'aquests haurem d'agafar l'Estel, a veure si se, també se t'emporta volant. No! Tant els núvols, no! Però aquesta és molt gran! Aquesta és gegant! Gegantino. I quan et sento és el sol, eh? Ara marxem, eh, Neri? Deixa de fer pallasso. Doncs vinga, va. Espera, espera, que... No, no, ja està. Ara ja queda gravat. Ara que sortim... No, espera, com se surt. Però, mira, els cargols... Sí, perquè és la fase que he fet ara. Queda gravat, no sé quan queda gravat, però bueno, és igual, ja hem de marxar. Ja ho tens tot preparat. Això, farem això per passar-te la fase dura 3 hores. No sé, crec que 3 hores, perquè ja... Si et dona hora...